la bomba aquesta i s'ha parat. Nobody else is stronger than I am. Yesterday I moved a mountain. I bet I could be your hero. I am a mighty little man. Hola, Bona tarda. què tal? Bé, doncs avui, petit update, que això estem molt abandonats, és el tema de likes. Vale? Hem tingut moltes mogudes aquests mesos molt moguts, però avui per fi comencem a donar passos importants a la preparació del Citroën AX, que va lligat en un projecte encara més gros que avui en Jordi, de Can Branques, descobrirà. Anem de compres primer. Can Bosch, marca catalana, Ja hem comprat totes les coses aquí a Can Bosch. Què? Quan ha sortit la recepta? Doncs mira, la primera a 110 amb 80 i la segona a 41 amb 58. Bueno, el que dèiem, un cotxe modern, ara un cotxe modern és molt pitjor, perquè només una bateria pot costar 220 euros, així que dintre el que cap ens ha sortit bé de preu. Visca l'AX! Estem ara a Can Branques amb el nostre amic Jordi, que ens explicarà breument com va el procés del BMW E30 de Ride. Bueno, encara tenim feina, però ja va començar la cosa. Ara tenim un cotxe a punt ja per entrar al motor. Bueno, falta, l'estem fent. I també canviar la cuna de davant i braços de davant. Tota la carrosseria per dintre ja està tota pintada. Ja tenim tot el tauler muntat i adaptat. Instal·lació elèctrica també tota feta, tota des de zero. Barra de 6 punts, no? Barres de 6 punts, ja tenim els cinturons originals per homologar muntats. Tot això més serà homologat, Sí, tot homologat per carrer, Ara aquí estem passant el cable positiu de la bateria a darrere un maletero. Això ja està també tot pintat, barra torretes i sobre la vora per sota. Sí. Per mirar les adaptacions principals, no?, per afrontar un ride amb un BMW E30. Explica'ns, Jordi, què tenim per aquí sota? Aquí a sota ja tenim el pont de darrere muntat. És Bé, un pont de... abans, per lo primer de tot, no? Començant a darrere de tot. Començant per darrere, sí. Aquí vam adaptar, aquí vam fer un caixó més gros, que abans era així petit. Tot això ho van retallat per tenir més angle de sortida. Aquest també el vam fer a mida per poder-hi posar la bateria a dintre. Després... Un segon ganxo, també. També, sí, aquest d'aquí. Aquest és el que no era original. I es veuen igual, ja estaven bé. Ara també el diferencial autoblocant, paliers reforçats de 325, el pont de darrere que és d'un compact, latiguillos metàl·lics. Abans portava tambor el cotxe darrere i portava 5 forats, 4 forats i ara en porta 5. També tenim el dipòsit gros, que és una mica més gran que el d'origen, muntat. I res, per aquí sota està a punt ja per entrar al motor, per tant. Bé, doncs, ara ja ben bé queda acabar de fer això que diu en Jordi d'aquí davant, posar el motor i fer papers. Exacte. I després anar-lo a provar. Sí. Que... Llavors ja vindrà la segona part. Aquí està. Doncs res, deixem aquí en Jordi que vagi fent i nosaltres seguim amb el nostre pobre AX, que encara li queda molta feina perquè tot això, aquests dos projectes van una mica lligats. Sí. El nostre objectiu és marxar al desert junts, amb uns altres amics també. Encara no sabem quan, però... No sabem quan. Ens hem mirat a posar una data límit, de 2 anys. Es va escurçant, Es va escurçant, queda menys, però si hi arribem,
doncs mirarem d'anar-hi tots junts i amb els cotxes acabats, que és el principal per anar a gaudir bé pel desert. Aquesta unitat promet molt i aviam els testos què tal van. Sí, Va, nosaltres seguim amb la feina. Som-hi, Silvi. Doncs res, anem a començar a ficar les cosetes que hem comprat, a posar una vàlvula antiretorn per la gasolina, que teníem problemes de que se'ns desporgava tot el sistema de combustible. Bueno, allà amb què fem. Sembla que ho teniu tot força resolt. Bateria nova, Bateria nova, bomba de gasolina nova, nova, vàlvules antiretorn instal·lades, sistema purgat, per ara estan en rodó, anem a muntar un superbo, possiblement tindrem temps de canviar l'oli del Golf, també. toma. O sigui que m'agrada tot molt sorrós, estic content. Va Ara tot massa bé. No diguem mai això. Per ara, mira, deixem això instal·lat així, després tot això posem bé, permeteu bé, Sí. i comprovació. El botó, ben muntadi, però funciona. O com funciona. I ara, sin más dilación, procedirem a l'engegada. Ole! Bueno, tecnologia d'abans, Aquest cotxe, un cotxe que portava parat 10 anys, no se li ha canviat res, mirat que hi hagués oli, tot això, bateria nova, posar la bomba aquesta i s'ha parat. Quasi, tot anava molt bé fins ara. Ah! S'ha deixat anar un cable. Problemes en un paraíso. Problemes no, solucions. Epa! Farem un moment això. No volem problemes, què volem? Solucions. Solucions. No hi ha problemes, perquè som... Començant Fritos. per com s'aguanta el capó. A més de tenir el cavallet propi, té una barra d'alumini. A veure aquesta solució que estàs fent. Mireu, mireu. Vale, per ara encentarem això, ho anem a engegar. Torna a arrencar com una seda, tecnologia francesa dels anys 80. sí, força bé. Prou. L'arrosament no para. Com ha de ser, home? Com ha de ser? És que Mira. Mira. Mireu, recte, no hi ha res. ni tan sols treus aquest, treus aquí i res, només l'acabes de fer arribar a darrere. Bueno, ja el tenim, Ja està. ja el tenim. Què anem a posar-li ara? Bueno, tenim un problema, que el cotxe queda frenat. I tenim aquí un pot de gran reserva, que comprem servit per provar, a veure si hi ha alguna pinça clavada, un latiguillo o el que Què vol dir un pot de gran reserva? Bueno, com diu el nom, no? Gran reserva, com més anys passa, més bo és. A veure, no és. Encara. Seran més de pisos. Jo crec que li falta uns quants anys, No se'n premiu. Estan tots tancats, no? Els latiguillos, ara m'ho dic. Sí. És que té molt poc arròs, vale? Bueno, no prenc. Sí. Bueno, comencem per darrere. Vale. Vale, bé.
Sí, és molt que surti, no? La feina serà a la porta. Vaig menjar. Espera, que està més tapadot. Ah, bueno, estàs menjant ara o no, tu? Vale, espera't un moment. Vale, manxo una mica. Vale, aguanta. Vale. Joan, com estan els frenos? Bueno, provem de purgar i després valorem. Valorem, sí, per ara tot mà. Vale, ara manxa. La qüestió és no frenar. Aguanta. Veus, aquí ja està rejant. Sí. Porta aquell pollo. Aquest oli també és gran reserva, no? Això després ho deixaré. Després ho deixaré, no compten més. Veus, aquí el latiguillo està bé. Oli gran reserva, només a les millors bodegues. Ja, estem. Que va, res, absolutament res. Està més tapat. Tens unes aliades? Jo sense una no. Estalvia el pati. Sí. Una passadeta un... No estaran pas molt millor, Però almenys que faran... si funciona... Vale, els mans ho diuen tot. Doncs hem fet un transplant de l'altre X, hem tret els latiguillos d'aquella X i els posarem en aquella X. Però no ho farem avui, ho farem demà. M'acaba de tocar les mans i així m'acaben de quedar. Això és maltracte de personal. Bueno, doncs ja està. Pròxim dia i aquí tenim la X. Ara us explico les modificacions que hem fet. Bé, com havia explicat abans, hem canviat els dos latiguillos de freno, i ara el cotxe ja frena bé, i també hem muntat ja el filtre d'aire original i hem simplificat tot el cablejat. Us en recordeu que està tot el cablejat de la bomba de benzina aquí? Doncs ho hem simplificat tot i ara funciona a través del contacte del cotxe. O sigui que a la que dones el contacte ja funciona automàticament la bomba de gasolina. Així no hem d'estar pendents de clicar botons o no sé què per engegar-lo i res. Ara comprovacions finals, l'hem netejat una miqueta que estava molt guarro, fotos pel seguro i ens anirem a passar la ITV. Aviam si hi ha sort, ja ho hem dit. Si us ha agradat aquest vídeo aquí a Can Branques, on hem fet totes aquestes petites modificacions per passar l'ITV, no oblideu, subscriviu-vos, doneu like en aquest vídeo, comenteu què més voleu veure en aquest canal i ens veiem en el pròxim episodi.